I durant aquesta setmana, 10 alumnes de segon d'ESO de l'Institut La Pineda han visitat l'Hospital Germans Trias i Pujol de Badalona per poder conèixer de prop la feina que realitzen els professionals de l'Institut d'Investigació Sanitària d'aquest hospital. Una iniciativa que forma part d'un programa de recerca adreçat als estudiants d'aquest centre. Emmarcat dins el programa Ens acostem a la recerca, s'ha portat a terme un projecte amb el qual un grup d'alumnes de l'IES La Pineda han pogut aprendre com treballen cadascun dels professionals de l'Institut d'Investigació de l'Hospital Germans Trias i Pujol. El projecte parteix del Servei Escola Treball de l'Ajuntament de Badalona, d'acord? Elles van tenir la idea, van contactar primer aquí amb l'Institut, després ens van convèncer a nosaltres i quan vam veure que el projecte tenia possibilitats ens hi vam apuntar de seguida i de fet crec que ha estat un èxit. Aquesta iniciativa ha consistit en diferents sessions molt didàctiques on els alumnes s'han endinsat en el món de la ciència i la salut. Al principi de tot començàvem que els alumnes ens els reuníem en una sala i se'ls feia una conferència, han parlat sobre temes de càncer, de tuberculosi, han parlat de l'inici de les vacunes, han parlat de genòmica, etc. També d'informàtica, han parlat de manteniment, etc. I després fèiem un esmorzar que també és una part important perquè és el moment de compartir també amb la gent que està treballant aquí, en els espais propis, i després, la segona part, els alumnes ja es posaven les bates, la seva acreditació, i es anaven distribuint amb el tutor o tutora que els hi pertocava aquell dia. L'experiència ha estat molt enriquidora per a tots els alumnes i ha representat una gran oportunitat per poder decidir sobre el seu futur. El que ens han explicat ho han fet d'una manera més senzilla del que és, però ho han fet de forma que ho puguem entendre i que sigui fàcil per nosaltres i que sigui decidit per al nostre futur. Per concloure el projecte, els alumnes han rebut un títol de reconeixement pel seu gran esforç i participació en aquesta iniciativa pionera a la ciutat.